Bon senyor meu, ja que parlar en prosa no em val amb vos per haver un falcó. En rims ho dic, sens por que em digueu no. Serà la fi, sí, però en dubto del cost. Però com serà que el costum vostre es mudi, si feu començ amb vos naturalment i vos després l'heu complit moralment, perfeccionant vostra habitud magnànima. Tots els plaers del cos ja he perdut, i no ho faig meus aquells de l'esperit. Just en el mig jo hi dic tenir el delit, i si no el tinc em resto decebut, i dels del mig em resta sols caçar. Per això us dic, mon car i bon senyor, que del falcó em sigueu donador. I si el falcó no me'l voleu donar, causa em sereu de la perdició, que tornaré a la condició, d'on era tret. Això és, d'on és amar. Com no vull ser un ociós animal, ja en mil edat no és pas la que cal. Seré jutjat per tots de galant vell. A dona plau, home que és jovencell. Totes són carn, carn és el seu cabal. Pel que fa això, els donaré tortell. Dels membres soc ben proporcionat, però és el mal que l'ull tinc ja arrugat, i al seu esguard em tindran per un vell. Molts arguments els suficients diré, que no aniré pas pels carrers cantant. A dona plau el qui va fullejant, però a la fi tot quan voldran faré.